El minimalisme, per definició, és senzillament tenir poques possessions o intentar tenir menys coses. Però si anem una mica més enllà i ens esforcem i analitzem una mica, ens donem compte que és molt més que això. Aquest tema d'intentar ser més minimalista està molt de moda ara i a nosaltres és una que ens agrada bastant i ja fa ben bé un parell d'anys o tres que intentem ser més minimalistes de lo que érem, no? I no parlem de minimalisme avui perquè sigui un tema de moda, a nosaltres no ens agraden per res les modes, sinó perquè és algo que és realment molt interessant. I per nosaltres, això de ser minimalistes és concentrar-nos en tot allò a lo que li donem molt valor, el que és molt important per nosaltres, i treu del mig, deixar de costat tot el que ens distreu d'aquest objectiu, d'aquesta idea. Tenint això en compte, es tracta d'intencionalitat. Vivim en un món on som constantment bombardejats amb publicitat, per la televisió, per internet. Aquí a Europa, la mitja de temps que la gent passa mirant la televisió és de quasi 4 hores al dia. Això és una mitjana de tots els països europeus. I un 20% d'això és publicitat. Això sense parlar de la publicitat que ens mengem quan estem a internet. I tota aquesta publicitat està pensada per cridar la nostra atenció, per cridar els nostres sentiments. I el minimalisme, de lo que es tracta, és d'ignorar tots aquests missatges i recuperar el control de la nostra vida. I de tenir un propòsit i de tenir consciència del que fem amb el nostre temps i amb els nostres diners. El minimalisme també és anticultural o d'alguna forma una mica antisocial, perquè la societat ens crida a ser consumistes, a tenir, a comprar i a fer un munt de coses que realment no necessitem. I el minimalisme ens crida a viure una mica contra totes aquestes idees i de reconèixer que el de tenir moltes coses, o de comprar moltes coses, porta també un pes, no? Totes aquestes coses tenen un pes econòmic i un pes d'espai i un pes de quantitat, d'alguna manera. I llavors, en aquest sentit, el minimalisme és també passió i tenir un propòsit per lo que fem i per lo que tenim. Es tracta d'anar en contra d'aquesta idea de que lo de tenir més coses, lo de tenir més possessions, ens farà més feliç. És donar-se compte de que la nostra vida va ser dissenyada i creada per coses molt més extraordinàries que tot això. N'hi ha molts més llocs, moltes més coses que fer per trobar felicitat i sentir-nos omplerts. Es tracta de treure del nostre camí totes les distraccions i coses que no són importants i concentrar-nos en el que realment importa i amb els nostres valors, la nostra vida. Això és el minimalisme, és retomar el control sobre la nostra vida i buscar propòsits molt més interessants d'aquells que tenim i viure una vida realment amb sentit i descobrir una nova vida molt, molt més interessant i molt més extraordinària del que ens podríem imaginar. Us desafiem a que us proposeu ser més minimalistes. Intentant percórrer aquest camí no veureu canvis fantàstics d'un dia a l'altre. Tot és un procés. Es tracta de descobrir una nova línia, una nova forma de fer les coses, una nova forma de pensar i veureu que realment val la pena, és realment extraordinari. Tu decideixes com has de viure la teva vida, no la societat, no el mitjà on vius. No t'has d'adaptar a les coses perquè sí. Has de ser tu mateix i fer el que creus que és el millor i el més correcte. Això és el minimalisme. Si t'ha agradat el nostre vídeo, ja saps el que has de fer. Subscriu-te, si no estàs encara subscrit al nostre canal, deixa'ns els teus comentaris i ajuda'ns també a créixer amb aquest propòsit que tenim per a la nostra vida. Comparteix amb els teus amics i fins al proper divendres.